Un any més, ja s'acosta el centenari, l'agrupació coral cardedeuenca ha posat fi al curs enguany. Aquest ha estat un any ple de vicissituds que ha culminat amb la participació al Masies de Handel a l'Auditori de Granollers aquesta passada primavera. Estem molt contents de com ha anat aquest curs. Ha estat un curs molt variat, que hem fet moltes coses. Vam començar celebrant que l'Emilio feia 20 anys que estava amb nosaltres, que són molts anys i que la veritat és que estem molt contents d'això. Llavors vam fer el concert de Nadal, que va ser un concert diferent, a l'església, amb versos de poema de Nadal, del Josep Maria de Sagarra. Va ser una cosa molt íntima, molt... La veritat, va ser una petita joieta que vam poder fer. Al Festival de Música vam estar contentíssims perquè vam omplir sobretot el divendres amb l'Andrea Motis i el Joan Chamorro i la veritat és que ens ho vam passar molt bé. I després, ostres, tenir l'oportunitat de poder anar a Granollers amb el Masies participatiu, representant una mica les corals de la comarca, cantar amb una orquestra professional, amb un director professional, la veritat és que va estar molt bé. I avui la veritat és que ha vingut moltíssima gent, estem molt contents, i acompanyats dels Torrebastons, que estan fent una actuació superlluïda. La veritat és que ha estat un any rodó i que, bé, estem molt satisfets i esperem que l'any que ve pugui ser igual de bo. El concert de dissabte i dirigits per l'Emilio de la Linde van interpretar peces de Josep Vila, Xavier Sans o Lluís Millet, entre d'altres en un concert no gaire llarg, però ben estructurat. El curs aquest ha sido intens. Vam començar el primer trimestre preparant el concert tradicional de Nadal, que aquest any hem fet sobre el poema de Nadal del Sagarra, que es va fer una mica d'escena, amb una mica de joc de llums, i que va anar molt bé, molt bé, molt bé. Després van tenir molta feina en la preparació del Messias. Messias participativo que organitzava l'orquestra de Granollers, junts con altres corals, i que és una obra molt, molt, molt gran. No cantaven tot, però cantaven les parts més importants, per dir-ho així. Això és una obra pues, compleja i que ens ha portat molta feina. La veritat que el resultat ha anat molt bé, molt bé. S'han fet dos concerts en Granollers i els dos, pues, jo crec que la gent ha disfrutat molt. S'ha vist com s'ha pogut treballar en una orquestra, en els solistes, en fi, ha anat una feina molt, molt, molt complexa i molt, molt completa. I el que ha quedat de curs, que no era gaire temps per a preparar el fin de curs, pues, hem pogut combinar-lo amb el grup d'habaneres que de dintre de la coral i hem pogut organitzar el concert de fin de curs, que ha sigut una mica més festiu, a fer-lo a l'aire lliure, amb una mica de coca i cava i una mica pues, per a tancar el curs escolar, per dir-ho així, que la valoració ha sigut molt positiva. La segona part del concert va ser a càrrec del grup d'havaneres Torrebastons. Aquest grup, format per membres de la coral, va voler oferir un aire més festiu a la vetllada que va anar acompanyada de rom cremat i coca amb llangonissa. Bé, Torrebastons va néixer arrel de que nosaltres, amb l'Enric Huguet, que és el nostre director i el que ens ha animat a fer aquesta... tirar endavant tot això, tots ja cantàvem amb un grup d'havaneres de Sant Josep. Siguent a la coral, pues, a la coral ja disfrutem, ens ho passem bé, però ens agrada també canviar una mica de ritme, no? I vam dir, oi, per què no tornem a enraigar les havaneres? I així ho vam fer, tres, quatre companys més de la coral, ens vam animar i vam tornar-ho a fer. Vam començar l'any 95. Els veïns del centre van ser els que ens van donar l'oportunitat de cantar amb lo de la música i poesia, i allà va fer la nostra primera cantada en públic. Avui estem aquí perquè la coral, com que fa el concert de final de curs, ens ha tornat a convidar per animar una mica la cosa, perquè per allargar-ho més, ja que el concert que avui hem fet a la coral ha sigut una mica més curtet que altres anys, no? I així, d'aquesta manera, doncs, es fa una mica de verbena que aquest temps ja convida.
gitana y la banda corona, toca y va a catedral, la vida y el entierro, y el ángel no es aero. Se ha cantado la negrita, la banda cari como negrita, la banda cari como negrita, la banda cari como negrita.